puja a la cuina les mans dels germans Roca. Avui farem un postres especial, el mató. Per fer el mató necessitem el suc de mitja llimona, un drap finet, una olla, 1 litre sencer de llet sencera i ja està de moment. Primer de tot hem de ficar la llet especial. Escalfar. Tota. I quan la llet està remenant no té que arribar a bullir. Mentre la llet s'escalfa, tallarem la llimona i farem servir com a suc. I ara la llet es té que escalfar. Ara que està calent, tirarem la llimona. La llimona fa tallar la llet. Ara separarem la nata del figat. Però què va? Què fa? Ja sé què va. En sèrio, que els gats la fan així? Què? Hem salvat el figat i el mató. I el mató al final no l'ha més. Hola, Hola, ja hem tornat. ja hem tornat. Ara el mató